no ha de ser indexada. Una altra de les qüestions que havíem de parlar, de fet, del tauler electrònic pràcticament no us en parlaré, perquè, ja dic, en general totes les consideracions que hem fet cap és el tauler electrònic. Però sí que parlarem potser en general del que és l'accés de la informació dels ens locals a través de mitjans electrònics i en particular l'accés a les actes dels plens dels ens locals. Per encetar aquesta discussió hem de partir de l'esquema general del dret d'accés a la informació dels ens locals. Què ens diu la normativa bàsica? Diu que els ens locals han de facilitar la més àmplia informació sobre la seva activitat, una mica allò que dèiem abans, principi general, transparència. Però després, quan anem a lo més concret, la cosa va canviant, perquè el que ens diu tant la llei de bases com la llei municipal, primer la llei de bases ens diu per accedir al contingut dels actes i acords, no està parlant de les actes dels plens, està parlant de actes, actos i acords, diu, haurem d'estar, el que diu, la legislació de desplegament del 105 de la Constitució. I quina és aquesta legislació? Doncs, per una banda, la llei 3092, aplicable a totes les administracions públiques, i per altra banda, la legislació de règim local, en el cas de Catalunya, la llei municipal i de règim local de Catalunya. Què diu la llei 3092? Doncs ve a dir una mica, diu, qualsevol ciutadà pot accedir als arxius i registres, per tant, semblaria que tothom pot accedir a tot, però a continuació, a l'article 37, diu que hi ha una sèrie de limitacions, quan afecti a la intimitat, quan afecti a dades nominatives o per altres matèries, seguretat, defensa, etc. Per tant, hi ha unes limitacions a tenir en compte. Què ens diu la llei municipal, la llei catalana? Doncs ve a dir, de fet no podria dir una cosa diferent, ve a dir més o menys el mateix. Principi general, facilitar la més àmplia informació, però a continuació diu que per accedir als seus arxius i registres cal interès directe, llevat que sigui documentació històrica o que tingui la condició de pública. I afegeix que quan se'n vulgui obtenir una còpia, i de fet l'accés a través de mitjans electrònics, quan difonem informació a través de la web, és equiparable a obtenir-ne una còpia, perquè si la informació la tenim a internet, em puc treure la còpia jo a casa meva, diu que per obtenir-ne una còpia dels acords, dels certificats i dels antecedents, cal ser interessat. Això és el que diu la normativa de règim local. Per tant, aquest és el marc general en el que ens hem de moure. Ara baixem un esglaó més i centrem-nos en el tema de les actes. Deixem de banda el que és la publicació dels actes i acords, de los actos y acuerdos. Això ho deixem de banda perquè haurem d'estar doncs, el que diu la legislació específica. Si la de contractes diu que es publica els contractes o la de funció pública diu que es publiquen els nomenaments, el que sigui. Però ens centrem en el tema de les actes dels plens. Per què ens hi centrem? Doncs perquè ha estat un tema que ha estat força polèmic, perquè l'Agència de Protecció de Dades havia sostingut que les actes dels plens dels ens locals no es poden divulgar quan continguin dades de caràcter personal, òbviament sí, respecte a tota aquella altra informació que no tingui dades de caràcter personal. I aquí un incís, ho sabeu vosaltres millor que jo, però a les actes dels plens, en la major part dels assumptes, no hi surten dades de caràcter personal. És a dir, l'aprovació del pressupost o l'aprovació dels plans urbanístics o de les ordenances
o fins i tot de contractes, no hi surten altres dades de caràcter personal que les del secretari, els regidors, l'alcalde, l'interventor, o en el cas dels contractes doncs seran els licitadors. No, aquestes no plantejarien cap tipus de problemes. Però bé, per aquells casos en què les actes continguin altres dades de caràcter personal, l'agència havia sostingut que calia una habilitació en una norma en rang de llei, perquè l'article 11 de la LOPD ens diu que no es poden comunicar dades de caràcter personal sense una norma que habiliti. Quin era el marc en el que ens movíem? Home, doncs, per una banda hi havia qui deia, diu, home, les actes, perdó, les sessions del ple són públiques. Per tant, per què no ho han de ser les actes? Bueno, és un argument, diguem-ne, atendible, però n'hi ha d'altres, crec. Primer, la llei municipal regula el tema de les actes dels plens i diu què s'ha de fer amb les actes, diu que s'han d'incorporar al llibre d'actes i en cap moment autoritza a que es difonguin. Només trobem una autorització en el ROF estatal, norma reglamentària, per tant no permet complir amb el que requereix l'11 de la LOPD, però és que més diu que es publicarà un resum de les actes, no diu que hagi de ser tot. Per tant, en què ens basem o en què ens basàvem per dir que no es podien publicar les actes? Amb dues idees. La primera, el dret a la protecció de dades és un dret fonamental. I tant el Tribunal Suprem, com el Tribunal Constitucional, com el Tribunal Europeu de Drets Humans han sostingut reiteradament que les limitacions dels drets fonamentals s'han d'interpretar restrictivament. Per tant, fèiem una interpretació restrictiva d'aquesta limitació, és a dir, si les sessions són públiques, perquè ho diu la llei, són públiques, però si les actes no s'ha previst que són públiques, no tenen per què ser-ho. I això lligat amb un altre argument, que és que el fet que aquestes actes estiguin a disposició d'aquests cercadors d'internet multiplica exponencialment els riscos que se'n deriven. Us posaré un exemple molt clar. Només cal que algú pregunti en un ple si és veritat que aquell senyor l'han acusat de prevaricació, perquè per sempre més, quan poso aquella paraula, aquell senyor associat amb la paraula prevaricació, me'n vagi allà. O fins i tot a vegades, posant només el nom i cognoms d'aquell senyor, ja em sortirà acusat de prevaricació. Després igual resulta que allò res de res, però algú algun dia se li va acudir preguntar-ho. I òbviament el secretari ho va recollir a l'acte. Va passar en el ple, per tant ella, el secretari ha de donar fe del que passa en el ple. I, pel que es veu després, no es va restringir la difusió d'aquesta informació. Amb aquest marc podríem arribar a fer unes conclusions provisionals. La primera, que el règim d'accés és aplicable tant si és un accés tradicional en format paper com si és un accés d'informació que jo facilito directament per internet. Les regles són les mateixes. Segona, estem davant d'un conflicte entre un dret fonamental, el dret a la protecció de dades, i el dret d'accés a arxius i registres, que no és un dret fonamental. Per tant, s'ha de tenir en compte a l'hora de ponderar-los. I tercer, des del punt de l'autoritat de protecció de dades, no sembla que el fet de que un assumpte s'hagi tractat amb el ple hagi d'habilitar necessàriament perquè les dades personals que s'hi contenen s'hagin de publicar a internet més enllà d'allò estrictament necessari, i l'estrictament necessari és allò que preveu l'ordenament jurídic. Però bé, aquestes conclusions provisionals, i per això les batejo com a provisionals, han deixat de ser-ho arran de la modificació que es va introduir en aquest règim arran de l'aprovació de la llei 29/2010 d'utilització dels mitjans electrònics del sector públic de Catalunya, que a l'article 10.2 preveu una cosa tan difícil, crec jo, com la quadratura del cercle. Per què?
perquè ve a dir una cosa i la contrària en, jo diria, en menys de 10 línies. Primer, què diu aquesta llei? Diu que no només es poden publicar les actes, sinó que és obligació de publicar les actes. Perdó, abans de tot començo per excusar-me dient no va ser un invent de l'Agència de Protecció de Dades la introducció d'aquest paràgraf, perquè alguna vegada se m'ha dit, com que surt per aquí alguna referència a la normativa de protecció de dades, diu, és que això ho deu haver introduït l'agència. No, això es va introduir des del sector local. De fet, qui va defensar aquesta esmena en la comissió del Parlament va ser Localred, en representació de la Federació de Municipis de Catalunya. Per tant, aquesta obligació de publicar les actes respon a això. I a continuació afegeix, diguem-ne, una segona part. Primera, diu, s'han de publicar les actes i a més hi ha habilitació per publicar qualsevol dada personal d'un assumpte que s'hagi debatut en el ple. Per tant, si jo fos secretari d'un ens local diria, menys mal, dic, s'han acabat els problemes, dic, la llei potser no hi estic totalment d'acord, però ja tinc una llei que em facilita la vida. Doncs no, aquesta conclusió també seria provisional, perquè la mateixa llei afegeix que això s'haurà de fer respectant la normativa que regula el dret a la intimitat, el dret a l'honor i el dret a la protecció de dades. Ah, caram! I com s'entén això? Hem de publicar-ho tot i alhora fer-ho de forma compatible amb la normativa de protecció de dades. La resposta, doncs no la sé. Però pels que tingueu ganes de llegir, sí que us recomano la lectura de la sentència 292/2000 del Tribunal Constitucional o moltíssimes sentències del Tribunal Europeu de Drets Humans, també n'hi ha d'altres del Constitucional, que quan analitzen la qualitat de les normes que restringeixen drets fonamentals, diuen que la llei no ho pot tot. La llei que restringeix un dret fonamental ha de tenir una certa qualitat, no només des del punt de vista formal, del procediment de la seva aprovació, norma amb rang de llei, sinó també des del punt de vista del seu contingut. És a dir, ha de ser una limitació precisa, amb certesa, i que no sigui una clàusula oberta que pugui donar cabuda a qualsevol cosa. Per exemple, en aquesta sentència, el Tribunal Constitucional va anul·lar, va declarar inconstitucional un incís de l'article 21 de la LOPD que permetia que les disposicions de creació de fitxers habilitessin la comunicació de dades personals. El Constitucional no només va dir que els reglaments no podien habilitar les comunicacions, sinó que va dir que aquesta llei orgànica era inconstitucional perquè contenia una habilitació excessivament genèrica, no complia aquest requisit de la qualitat de la norma. Si apliquem aquesta doctrina a les previsions de l'article 10, doncs la veritat és que ja dic, no sé quina és la solució. Fins aquí la meva intervenció. Si teniu alguna pregunta, doncs estaré encantat de si les puc respondre.